El dimarts 3 d'octubre, al jardí de Lluís Companys, va tenir lloc la roda de premsa per presentar la tardor ecosocial. És el segon any consecutiu que l'Ateneu Cooperatiu del Vallès engloba les tres grans fires del Vallès Oriental adreçades a l'economia social i solidària en un mateix programa. Els objectius és visibilitzar i donar a conèixer els projectes d'economia social de la comarca. Per nosaltres és molt important que aquests projectes puguin donar-se a conèixer a la ciutadania, que la ciutadania connecti amb què és l'economia social i solidària, quins són els seus valors i què és el que aporta com a element de compromís de territori i de cohesionador, no?, de la ciutadania. S'ha donat el tret de sortida al programa amb la fira celebrada a Cardedeu aquest cap de setmana, amb Territori ODS, programa de ràdio emès en directe des de Sant Corneli divendres al matí i les portes obertes de la Fresca Cooperativa divendres a la tarda, es va iniciar la programació de la tardor ecosocial per seguir dissabte fins al migdia, ja sí amb la Fira Ecosocial de Cardedeu. En aquesta sisena edició, la fira ha comptat amb 38 parades de les diverses iniciatives. La veritat que la fira d'avui, con economia social i solidària, és molt important i de veritat que fa goig de veure totes aquestes entitats que tenim al municipi i als municipis del voltant. I és important perquè donem a conèixer tots els projectes que es fan des d'aquí per empoderar, per fer créixer. I és important sobretot perquè és un creixement econòmic i empoderem tant els ecosistemes com l'economia i la fem inclusiva i solidària. S'ha comptat també amb activitats com ara un tas de xocolata de comerç just, l'exposició fotogràfica Les altres dones del segle XXI a càrrec de la ONG Amic, o ja arribant a la una del migdia, un concert de música popular i tradicional a càrrec de Laia Pedrol, Marc Serrats i Alexandra Nebot.